Els personatges tràgics que trobem en la història i la ficció, potser els suïcides són els que més ens conmouen. S'ha d'aclarir tot, que si un homicida és qui mata un home, un regicida és qui mata un rei. La paraula suïcida no significa, com molta gent creu, el que mata un suïcid. No. Un suïcida és aquell que es treu la vida a si mateix. La majoria de religions condemnen el suïcidi, però les lleis no poden fer-ho, ja que el cos del delicte i el delinqüent, en aquest cas, és la mateixa cosa. No obstant això, les legislacions anglosaxones consideren delicte la temptativa al suïcidi, és a dir, quan el suïcida ha fracassat. Moltes vegades, fins i tot, han arribat a condemnar-lo a mort. Potser l'única novetat que trobem en aquest tema tan antic com l'home siguin els moderns serveis d'assistència al suïcida potencial i la música sedant i terapèutica de la suite La vida és preciosa, que els lutiers van compondre per encàrrec del CES, el Centre Estatal d'Assistència al Suïcidi. Vostè s'ha comunicat amb el Centre Estatal d'Assistència al Suïcida. En aquests moments, tots els nostres operadors estan ocupats. Mentre espera ser atès, li oferim la nostra música tranquil·litzant preparada pels experts del nostre centre. Esperi una miqueta més, no pengi i no es pengi. Els nostres problemes són collonades. Sempre hi ha persones més desgraciades. La vida els torna foscos com el cafè i estan pitjor que nosaltres. Per exemple, vostè. Oblidi les bones idees. Va bé, tot està bé. Oblidar-te. Va bé, tot està bé. Ja ho has oblidat. Ja no recordes que anaves a suïcidar-te? Tot està bé. Tot està bé. Molt bé. Bé. Força bé. Quasi bé. Malament. Problemes? Els problemes els hem de dir no m'importa. Aquest home té molts deutes. No m'importa, no m'importa. Aquest és molt tartamut. No m'importa, no m'importa. Aquest la dona li fot banyes. No m'importa, no m'importa. La reganya amb un barbut. No m'importa. La reganya molt forçut. No m'importa. Nosaltres diem cornut, que no m'importa. Centre Estatal d'Assistència al Suïcidi. Bona nit. Per quin motiu trucava vostè? No es preocupi, home. La vida és preciosa. Sí, l'escolto. Ostres! Però no es preocupi, home. La vida és preciosa. Al cap i a la fi, a vostè li queden molts anys per gaudir i ser feliç. Digui'm, quants anys té vostè? Sí, esclar, així no li en queden tants. Però no es preocupi, home. Jo sempre dic que la vida és preciosa, que la vida mereix ser viscuda. En canvi, l'amor mereix ser mortuda. Sí, moltes gràcies. I el doctor japonès, que el sap? Sí, perdoni. Però abans que res, segons la llei 34/16/8, m'hauria de contestar unes meves preguntes. A veure, és el primer cop que se suïcida? Motius del suïcidi? Que no li paguen a la feina. Però no es preocupi, home. La vida és preciosa. L'Estat el cuida. Ja em sento millor, perquè m'ajudarà l'Estat. Ja em sento millor, millor em sento esperar sentat. De què treballa vostè?
funcionari de l'Estat. Els diners no li arriben. Sí, esclar, digui'm-ho a mi. Tampoc en tinc per res. No, el que passa és que quan vaig començar a treballar em van dir que cobraria segons la meva capacitat. I no en tinc ni per començar. Sí, senyor, sí. Els deutes creixen. 3 crèdits tinc. Sí, jo què sé. No ho sé, què faré? Com que no em posi així? Sí, esclar, vostè diu això per animar-me. Què coi ha de ser preciós a la vida? Qui li ha dit aquesta mentida? Mira, jo he fracassat amb tot. Ni per aquesta feina serveix. Mira, l'altre dia va tocar un home. Només vaig tenir temps de parlar amb ell uns breus moments. I es va suïcidar. Sí, però és que ell no es volia suïcidar. S'havia equivocat de número.